Els socialistes de Gandia, davant d'una realitat que té la societat, que és l'envelliment i l'allargament de l'esperança de vida, i com que continuem pensant que la nostra obligació és cobrir les necessitats més bàsiques de les persones, creiem que la ciutat estratègicament ha d'anar acollint i convertint-se en una ciutat sociosanitària. Una vegada hem desbloquejat Sant Xollop, anem a posar a disposició amb millores i incentius urbanístics i fiscals la implantació d'empreses, institucions, entitats sociosanitàries. Nosaltres volem que Gandia Saludable tinga una marca que faci que la qualitat de vida de les persones i dels seus ciutadans millore, però també que crea oportunitats de treball. Ja està treballant-se la construcció d'una residència per part de la Saleta, molt proper d'allí de Sant Xollop ja n'hi ha una clínica, i de la mà de la Generalitat estem en converses amb la Universitat de València per veure si ara que anem a especialitzar-nos com a ciutat sociosanitària, la Universitat de València implanta també graus en aquesta matèria.